Hola, soc na Lorena Gutierrez, soc educadora del moviment somàtic Hello, my name is Jules. I'm dance artist and movement educator. i hem estat a Eima de residència artística. Ha estat una residència d'intercanvi on cada una ha portat les eines amb les quals sol treballar. En el meu cas he aportat eines d'exploració somàtica i anatomia vivencial. By myself, I apport my approach of movement and also contemporary dance technique to improve the body uh, in professional way, and also different tools of improvisation, movement research, and uh, creations. And what we found also very interesting during this time working in Emma is many different approach and tools to help bodies to be able to be movement to to bring bodies, any type of bodies in movement, and also different levels to work as a professional. Eima ens ha donat l'oportunitat de tenir sobretot temps per intercanvi i un espai i ens ha ajudat molt a veure la riquesa d'aquesta combinació i el potencial que té a nivell pedagògic, educatiu i ens ha donat ganes de continuar explorant aquesta combinació per poder dur-la.